Doncs el procés d'aquests 4 anys, començant el tornar dels Jocs de Pequín del 2008, doncs ha estat realment molt satisfactori, sobretot tenint en compte que el Comitè Paralímpic va impulsar un pla per poder entrar en centres del rendiment, que fins en aquell moment comptats esportistes paralímpics podien entrar en centres del rendiment a treballar, a entrenar, no? I realment doncs, la satisfacció és molt gran, ja que en un centre d'aquestes característiques doncs, pots tenir totes les facilitats per realment preparar-te amb les màximes condicions per poder arribar al màxim a les properes Olimpiades, que són ara els Jocs de Londres. Bueno, jo sempre, quan em pregunten, no? Quin és el teu objectiu per als Jocs? Jo dic que és la medalla d'or. Hi ha qui diu, ostres, ets molt atrevit, no? Ets molt ambiciós. Dic, sí, és que s'ha de ser ambiciós. Però realment, quan un esportista ha demostrat que és capaç de vèncer a tots els seus contrincants, jo ja alguna vegada o altra, amb tots els he vençut, i a més entrenes amb les millors condicions, jo crec que la seva obligació, ja no la seva necessitat o el seu voler, sinó la seva obligació és la d'exigir-se la medalla d'or. És clarament el meu objectiu. Els meus 2 punts forts és que soc un jugador que tàcticament soc intel·ligent, sé veure en el moment d'estar competint a la taula què és el que està succeint, per on m'està intentant fer-me mal el contrincant, què és on ell pot fallar, etc. I després que tinc un esperit de lluita molt gran. Pràcticament no hi ha cap partit dels que jo estic ben ficat que jo no acabi algun punt tirant-me pel terra. O sigui, ja no caient-me, sinó tirant-me realment. I me la tiro, i torno a la pilota i segueixo jugant. I això, l'esperit d'aquell lluitador que tinc innat. Doncs, jo sempre poso un exemple de la meva primera Olimpiada, i és que, clar, jo era l'esportista més jove que hi anava. Tenia 14 anys i, clar, era un nen. I jo sempre dic, jo per exemple vaig tenir la sort que el 2004 vaig poder guanyar una medalla de bronze, però els records potser més tendres i més emocionants els guardo sobretot de la primera experiència que vaig tenir als Jocs de Sydney, a més un viatge espectacular, a Austràlia, un lloc inolvidable, una gent encantadora, i a més vam poder viure de primera mà una implicació per part de tota la gent que hi havia allà molt gran. Realment et feien sentir com una estrella i senties realment que els Jocs Paralímpics era una cosa molt important. Vas a un campionat del món i els contrincants que et trobes són més que una Olimpiada, però és que uns Jocs Olímpics o Paralímpics és totalment diferent. És realment, per dir-ho d'alguna manera, que els Paralímpics són 3 setmanes cada 4 anys famosos. I llavors es viu una eufòria totalment descontrolada a tot arreu.